Marxem al Burriac. Hem arribat a l'explanada on es deixen els cotxes i ara anem a pujar caminant cap al castell de Burriac. Aquí el teniu. No, no queda la seva cosa para afuera. Sí, anem. Si solo mira el suelo. Claro, que no está aquí izquierda. Mira aquí. Pero lo tengo ya ahí. Venga. Pues por aquí, habrá que subir. Es como una escalera, si buscáis bien el sitio, es como una escalera. Por aquí, buscar los huecos. Dame la mano. Hola, buen día. Yo sé que había más altura, así que se podía, ¿no? Pero no veía bien. Muy bien, muy bien. Toma, ponte.
Bon dia. Bon dia. Bon dia. No, no, i ara. Mira, Sergio. Venga, tira para allá. Jo no vaig ser per allà. Bé, hem fet la visita al castell i a la muntanya d'Urriac. La veritat, esperava trobar-me amb algun dels meus alumnes aquí que han de fer el treball sobre el relleu de l'assignatura de socials, però no m'he trobat a ningú. Espero que estigueu treballant. Bé. Bé.
escollit cap altra unitat de relleu. La veritat és que la muntanya, afortunadament al Maresme, a part del mar, tenim la sort de tenir les muntanyes, la serralada del litoral, que és un lloc magnífic i preciós, fins i tot avui, que fa un dia que ahir vam tenir tempesta, i avui està núvol, amenaça pluja, però la veritat és que fantàstic per venir fins aquí, d'acord? Doncs ja està, ara em faltarà muntar tota la documentació que he pogut recopilar i faré el meu treball en paper i també en vídeo perquè tingueu, si més no, una mostra de com fer-lo i també perquè veieu que tot allò que us demano jo també ho faig, d'acord? Vinga, una abraçada ben forta. Ciao.